Benvinguts al canal de Dr. Hero Remake, un nou canal en YouTube relacionat amb Dragon Ball i la ciència, en el que explorarem el nostre món i el de Dragon Ball. Com vos estareu preguntant en què consisteix tot això, aneu a veure-ho ara amb aquest curt vídeo. Agafeu-vos! Primer, salutacions volguts telespectadors. Soc el Dr. Hero, també conegut com Androide número 20, i seré qui vos acompanye en aquest viatge de coneixement del meu món i el vostre. Que no vos enganye la meua aparença, sóc un tipus d'allò més cordial. I volia ensenyar-vos en què consistirà aquest canal. Sense més dilació, comencem! Val la pena dir que els objectius del canal són, bàsicament, ensenyar conceptes variats sobre el món que ens rodeja, la ciència vinculada a aquests conceptes i la cultura sobre Dragon Ball i el nostre món que poden aconseguir de tot això. Tot això a través de vídeos per a xiquets, adolescents i adults en diferents idiomes, al mateix temps que acostem a la població el món de Dragon Ball. Bé, la temàtica del canal rondarà entorn de la franquícia de Dragon Ball. Això comprèn recursos tant audiovisuals com escrits, com són el manga, l'anime i les pel·lícules. A més, la ciència actual també serà part de la temàtica, comprenent des de les ciències bàsiques fins a les ciències aplicades, com són la física i l'enginyeria respectivament. D'altra banda, el canal oferirà els seus continguts setmanalment, en forma de nous vídeos. Aquests tractaran la mateixa temàtica, però tindran adaptat el seu contingut segons l'idioma del receptor, valencià, espanyol i anglès, i segons la seva franja d'edat, xiquets, adolescents i adults. A més, tots els vídeos rondaran els 10 minuts de duració, per a fer-los amens i accessibles. Cal afegir que els continguts s'organitzaran en 4 seccions, setmanals i repetides mensualment. En elles explorarem diferents aspectes de la temàtica que tractem, anant des de l'apartat conceptual en el mosquit cotilla, la primera setmana, a l'apartat científic amb el racó del superordinador, la segona setmana, a l'apartat pràctic amb A16 manetes, la tercera setmana, i fins a l'apartat integrat en el projecte Cèl·lula, la quarta setmana. Sense anar més lluny, la dinàmica que seguirà el canal és molt diversa i variada, principalment basada en la publicació dels vídeos cada setmana els dilluns a les 00:00 hores i en la interacció amb el públic. Aquest últim apartat implica la possibilitat de corregir-me, preguntar-me, opinar-me, proposar-me, suggerir-me i altres formes d'interacció. Per a tot això, cal seguir els passos necessaris col·locats dalt de la diapositiva per al correcte tractament de la vostra sol·licitud d'interacció. Quasi per acabar, la propietat intel·lectual és un aspecte rellevant en aquests temes. No obstant això, el contingut del canal serà gratuït i lliure, perquè qualsevol podrà usar-ho sense pagar en qualsevol activitat empresarial o lúdica que se li ocórrega. Això es mantindrà així sempre que el nom de l'autor, Daniel Soriano Tormos, i el nom del canal, Dr. Hero Remake, siguen anomenats abans de, durant o després del seu. Finalment, cal mencionar que hi ha diversitat de mitjans de contactar-me. Entre ells estan les plataformes conegudes com YouTube, Gmail, Twitter, Facebook, Instagram i Twitch. Per als que no estiguin familiaritzats amb les búsquedes en aquestes xarxes socials, els he deixat d'apuntar dalt de les imatges les URL o direcció d'enllaç per a buscar-me en internet en qualsevol d'aquestes plataformes. Voldria donar-vos la despedida presentant a la meva creació, l'Androide 16 o 16, que a pesar de ser nula la seva actitud per al combat,
és un excel·lent ajudant. Espero que el vídeo vos hagi sigut d'ajuda per a entendre què farem ací i podem submergir-nos prompte en una de les nostres exploracions. Fins més veure!